carro, cobreix les cadires i l'altra i al mateix temps tens En aquestes imatges podem veure com s'ha renovat la primera línia de mar a la platja de l'Arenal. Aquesta part de la platja necessitava una remodelació, ja que havia quedat malmesa degut a les llevantades. Les palmeres anteriors no podien suportar l'aigua salada que es colava durant aquests períodes de llevantades i la primera línia de mar havia quedat malmesa. El regidor d'obres, Brauli Conejo, ens va estar explicant quin tipus de palmeres han escollit plantar per tal de solucionar el problema. Aquesta és la palmera d'aquí baix, de per la part de, de València. Aquestes poden, poden arribar a la, l'aigua de mar i no les fa, no les fa llar. L'única cosa que se té que fer una vegada aquí per a la llevantada és obrir el rec automàtic d'aigua dolça i donar-li aigua dolça. O sigui, no deixar-li l'aigua de mar, sinó quan ha acabat tota la llevantada, que nos dure un dia o dos o los que siguin, és obrir tot el que és l'aigua dolça i, i que i que se vagi ejimpiant. L'objectiu de l'Ajuntament és continuar plantant aquest tipus de palmeres al passeig fins a arribar a la rotonda de la Misari. Una rentada de cara per tal que aquesta zona torni a lluir com abans.